Bon dia de nou. Com veieu, ja us he dit al principi, aquest any m'he carregat de 3 cursos. N'hi ha 2 que ja s'havien fet i aquest és nou d'aquest curs. Una mica aprofitant la tirada que va tenir, que en parlarem després, el de 3D Bot amb visió artificial, doncs aquest any vam decidir al coworking de l'any passat fer un curs específicament de visió artificial aplicada a la robòtica. No perquè jo tingui visió artificial, sinó perquè tenim un aparell que es diu Sentry 2, que a més, no sé si està per aquí el Josep, que aquest matí ha fet una mica d'espoiler ja, perquè ha explicat una mica de què anava tota la placa, però jo us explico una mica el curs en què ha consistit i quines parts, com abans, bàsicament. Llavors hem intentat fer un curs on a partir de la càmera aquesta que es diu Sentry 2 de visió artificial, que no és que la desenvolupi però sí que la comercialitza, que hi ha estudi en aquest cas, doncs aplicar-la a la robòtica amb diferents plaques en aquest cas. Com que el centre era la càmera, vam intentar veure com es podia aplicar aquesta càmera a les diferents plaques que tenim a la dotació, com per exemple la SB32 SteamMakers, el 3D Bot amb la Imagina 3D Bot i la SP32 Micro SteamMakers i fins i tot la que hi Studio 1, que també teniu per aquí. I amb els 2 entorns de programació, amb SteamMakers Blocks i amb Microblocks, com ha explicat el Josep aquest matí, que hi havia una biblioteca, passa que està com una mica descentrada, però que al final pots anar fent més o menys tot el que es pot fer. En canvi, amb SteamMakers Blocks sí que la biblioteca que hi ha, o la categoria de blocs, sí que està tot molt ben endreçat i és molt més senzill de programar. Llavors el curs, com tots els que fem aquí a Robolob, pràcticament, és un curs de 30 hores, com veieu aquí, amb 10 sessions que són 9 telemàtiques i una presencial a Olot, i el repte final. Veieu que és una distribució diferent, i el que fem és això, el que fem és començant agafant la càmera, connectant-la, veiem quines capacitats, quines funcionalitats té, i a partir d'aquí veiem com es programa amb els diferents entorns de programació i al final pensem en projectes amb els diferents algoritmes que fa servir aquesta càmera. Aquest matí recordeu que aquesta càmera ja porta predeterminats aquests 8 algoritmes que són reconeixement de color, reconeixement de blocs de color, reconeixement d'etiquetes April, reconeixement de línies, no necessàriament una línia en un lloc, sinó en qualsevol objecte, qualsevol imatge, reconeix les línies que hi ha dintre. Aprenentatge pot aprendre fins a 15 objectes de qualsevol tipus, tu fas la foto i ell aprèn aquell objecte, no és machine learning, és simplement aprenentatge del que tu li fas la foto i ja està. Per tant, després, l'objecte que li has d'ensenyar ha de ser aquell, perquè si li poses una mica diferent no te la reconeixerà perquè no és machine learning, això és simplement foto. Targetes ja predeterminades que porta la capsa, reconeixement de cara, reconeix cares, i a més les pot memoritzar també, fins a 15 cares també, i reconeix cares amb mascareta. Quan aquesta càmera es va desenvolupar l'any 2020, justament, es va començar a desenvolupar, van tenir la idea que dintre de l'algoritme també permetre que reconegués cares amb mascareta. I per últim, els 20 objectes que ja té predeterminats, que aquest sí que Déu-n'hi-do el bé que els reconeix. Hi ha una llista ja de 20 objectes. A les sessions, doncs, el que us deia abans, presentació del curs, com gairebé sempre, una mica què és la visió artificial aplicada a la robòtica, què és aquesta càmera, d'on ve, què fa, i després ja cadascun dels algoritmes, anar-los estudiant en principi teòricament i després de forma pràctica amb els 2 entorns de programació, Microblocks i SteamMakers Blocks. I per últim el projecte final. Llavors aquest any, per exemple, com que era el primer any, podem destacar, són els projectes que s'han presentat, des de l'automatització de la maqueta d'un muntacàrregues, una caixa forta amb doble factor de seguretat, una comunicació de persones discapacitades, un display mecànic, el joc de pedra, paper, tisora amb l'ED1 i la Sentry 2, Jarvis comença a aprendre a identificar colors, passar llista amb la Sentry 2, seguretat amb visió artificial, sistema de vigilància amb Sentry 2, la que presentarem ara, treballem amb la botiga de joguines i ús als box. Llavors, com abans també, teniu aquí un miniquiz per si el voleu fer i ara tenim aquí el company David que ens explicarà una mica el seu projecte. Bona tarda a tothom, us explico el meu projecte, no tinc gaire veu però ho intentaré fer. Teníem 5 setmanes per entregar això i he fet un projecte senzill perquè l'he fet amb cartró, he fixat aquí la Sentry Vision 2 i ho he fet amb peces de Lego, algo senzill, es podia haver fet amb 3D, es podia haver fet millor i quan
vaig fer aquest projecte, sobretot tenia com a objectiu que el projecte toqués almenys 2 algoritmes i es toca el primer, que són etiquetes April Tag, i és això. I llavors també he fet aprendre objectes. Objectes és una botiga de joguines i tornem a la infància. És a dir, jo soc un enamorat dels Playmobils, l'he fet aprendre un Playmobil per davant i per darrere, un Lego, li he robat al meu fill, això que ja és gran i no s'ha donat compte, aquest per davant i per darrere, i com no un cotxe per davant i de costat. I a partir d'aquí he fet un projecte que utilitzo SP32 SteamMakers, l'he programat amb SteamMaker Blocks i he fet un muntatge que és molt senzill, que l'he fet amb placa protoboard i això, però es podia haver fet sense això, és a dir, connecta la càmera Centrivision per al bus I2C amb 4 cables, una pantalla OLED, que no havia treballat mai amb ella i així he treballat també amb 4 cables per bus I2C, i llavors té un bronzidor i un pulsador. El pulsador és per tornar a l'inici i simplement això. I amb els kits aquests d'Innova Didàctic el muntatge hagués estat més senzill encara. I si vols, si tens el vídeo a mà, el posem i... Ah, vale. Estaves parlant. Ah, vale. Passa que ara, en tot cas, ara... vale. És que no tinc... Ho vaig explicant tu. Bueno, l'explico. Des del principi, potser, no? Ja està. Està a la meitat, doncs simplement és això. Arriba un moment que primer li posàvem una etiqueta April i detectàvem, una posava a la pantalla li atén en David, que sóc jo, i en una altra deia li atén Toni, no? I a partir d'aquí ja era posar els objectes. Amb els objectes he creat 4 variables, una és per al Playmobil, els va comptant, una altra pels Lego, que els va comptant, una altra pels cotxes, que els va comptant, i una altra és del total, que és tot el que va pujant. Cada objecte, el Playmobil val 3,5 €, el Lego és més econòmic, 2,5 €, i el cotxe 6 €, i a partir d'aquí li vas posant, la càmera t'ho detecta, i és això, i ho va sumant. S'ha de dir que és una càmera que és econòmica i té les seves limitacions. Per exemple, si és de dia detecta tots els objectes, però amb una il·luminació com la que tenim, amb els reflexes i tot això, pot ser que ho detecti o no. I simplement és això, veus? Es veu malament la pantalla perquè està digital, però a la vida real es veu bé. I te va sumant tot i te va calculant l'import i toques d'això i t'ho fa l'inici. I és aquest el projecte que he fet. No vaig tenir cap dubte a convidar-lo quan vaig veure el projecte, que és un projecte fantàstic. Bon dia de nou.